Lloret de Mar està viva. No només respira, funciona. És el lloc on tradició, cultura i turisme s'uneixen estiu rere estiu. Però darrere de cada instant, darrere de cada somriure, hi ha la feina de moltes persones que sovint no es veuen. Lloret de Mar és el seu esforç, la seva dedicació i la seva passió. Ho sents? Shadows are talking, you wanna feel more. Trace your way back, walking down there. Un homenatge a tots aquells que fan possible que Lloret bategui tot l'any.